Aquest vídeo és possible gràcies a la col·laboració dels patrons. Si us hi voleu afegir, feu un clic al link a la descripció. La geopolítica de les bateries és el tema escollit pels membres de Patreon per fer aquest vídeo. Amb la política de descarbonització de les nostres economies estem començant a veure com les nostres ciutats s'estan començant a inundar de patinets, motos i cotxes elèctrics. Hi ha grans potències com per exemple la Xina, que estan començant a fer una gran aposta pel vehicle elèctric. La prova la tenim per exemple amb la ciutat de Shenzhen, on s'ha substituït tota la seva línia d'autobusos per autobusos elèctrics. A més de tot això, amb la crisi que va patir el preu del petroli als inicis de la pandèmia, tot això ens fa pensar que potser estem a les acaballes de l'hegemonia de l'or negre. Però seran els components minerals per construir les bateries elèctriques el nou recurs més preuat del sistema internacional? Soc Miquel Vila i en parlem avui a Com funciona el món. Durant dècades, la promesa d'un vehicle elèctric que no contaminés i ens permetés escapar de la dependència dels combustibles fòssils era considerat més aviat part de la ciència-ficció. Però a poc això es va anar desenvolupant, tot i que els seus costos encara eren molt elevats. Als voltants de l'any 2013, els costos per produir vehicles elèctrics començarien a baixar, i això provocaria, òbviament, un boom en el sector. Però quins són els minerals que fem servir per desenvolupar aquestes bateries? Bàsicament estem parlant de tres. El primer és el cobalt, que és un mineral del qual el 50% de la seva producció actual es troba a la República Democràtica del Congo. S'espera que la producció al Congo arribi al 80% a l'any 2025. Tot i així, cal tenir en compte que és un producte que s'està mirant de reduir la seva presència a les bateries, perquè és molt contaminant, i per tant a llarg termini no tindrà tanta importància per a aquest mercat. El segon és el níquel, un mineral que, tot i no ser molt car, el seu preu ha anat pujant un 20% des de l'any 2019. Estem parlant d'un mercat mundial que arriba als 30.000 milions de dòlars anuals. Els països més importants per la producció de níquel són Indonèsia i Filipines. I finalment arribem al que sembla ser que serà el mineral rei de les bateries elèctriques, el que ja es comença a anomenar or blanc, el liti. Quan parlem del liti, estem parlant d'un mercat que actualment consumeix 240.000 tones a l'any, però on la demanda supera l'oferta, ja que a més el liti és molt utilitzat també per la producció de telèfons mòbils. I es calcula que de cara al 2040 el consum global anual serà de gairebé 2 milions de tones anuals. Els països que tenen la major reserva de liti al món són Xile, Bolívia i Argentina, a una àrea que s'anomena el Triangle del Liti. Aquest triangle es troba al desert d'Atacama i a les famoses salines d'Uyuni, a Bolívia. Ara bé, l'extracció del liti té uns costos ambientals molt grans i també necessita de molta aigua. Això fa que, per exemple, a la banda boliviana no s'hagi volgut abusar de la seva explotació. Ara bé, sigui com sigui, Bolívia és una de les nacions més pobres de l'Amèrica Llatina i aquest mercat, sense cap mena de dubtes, pot ser molt important pel seu país. Ara bé, quan parlem de liti, a més d'aquests països trobarem uns altres dos força al capdamunt de qualsevol estadística que cerquem, que són Austràlia i la Xina. Són dos països que tenen una gran capacitat de tractament i producció i a més d'extracció d'aquest mineral. I per tant, doncs, tot i que les seves reserves no siguin tan elevades com les dels països llatinoamericans, actualment són els països que estan produint més liti. La Xina és el país que gaudeix del major nombre de plantes de tractament de liti. A més, les dues empreses productores més importants de liti del món també són xineses, l'empresa Tianqi Lithium i Jiangxi Ganfeng. Per aquesta raó, i pel fet de que la Xina és actualment el país del món que consumeix més bateries elèctriques, fa que sigui el país que té una influència més important en el mercat global de liti. A l'hora de parlar de la geopolítica de les bateries, ens hem de fixar en dues variables fonamentals. La primera són, òbviament, els recursos naturals, que això bàsicament depèn del lloc que t'ha tocat en el mapa, i si has tingut sort de que vius en un país on hi ha recursos i accés a minerals com el liti, o no en tens. Que això és bàsicament, doncs, el que hi ha. Poca cosa pot fer un país sobre això, perquè a no ser que vulgui conquerir altres territoris o fer intervencions militars a l'exterior, que esperem que no es donin pels costos humans que té tot això. La segona, que és una variable on els països poden fer més coses per si mateixos, que és la variable tecnològica. Això depèn molt més, òbviament, de l'acció dels governs per poder augmentar les seves capacitats a l'hora d'aconseguir produir millors bateries o fer-ho d'una manera més barata. El factor fonamental aquí és que el teu país es trobi ben connectat dins les cadenes de valor global de la producció del vehicle elèctric. És a dir, que el teu país gaudeixi de plantes de tractament de liti o de producció de bateries. Difícilment pots construir una indústria automobilística moderna avui dia si no tens capacitat de produir aquests dos factors.
Com us podeu imaginar, la demanda de liti i la producció de bateries elèctriques ja està començant a provocar una cursa a nivell global per posicionar-se en aquest mercat. Com us explicava abans, la Xina és el país capdavanter en la producció i consum de bateries de liti. I si la Xina està en una bona posició en un mercat, com us podeu imaginar, als Estats Units no estaran gaire conformes i ja estan cercant la manera de reequilibrar aquesta situació. Així, l'administració Trump va llistar un seguit de 35 minerals que són considerats com a recursos crítics per l'economia i seguretat dels Estats Units, en els quals es trobava, òbviament, el liti, el cobalt i el níquel. Segurament, amb un dels països on Washington podrà comptar per la seva provisió és Xile, que vol expandir la seva indústria de bateries. Tot i que també és cert que en els darrers anys Xile s'ha apropat a la Xina. Segurament un país amb el qual no tindrà tants problemes serà Austràlia, que actualment es troba amb un fort conflicte diplomàtic amb la Xina, del qual us en parlaré en un proper vídeo. Ja més a prop de casa nostra ens trobem amb un país que sabeu que és també un dels favorits d'aquest canal, Turquia, que recentment ha obert la seva primera planta de tractament de liti. D'altra banda, doncs trobem que a Europa, Portugal és l'únic país que té unes reserves de liti considerables, però pel que fa a l'altre vessant, la producció tecnològica, òbviament aquí hem de parlar del Regne Unit, de França i sobretot d'Alemanya. El Regne Unit post-Brexit ha fet una aposta ferma per la... El Regne Unit post-Brexit està fent una aposta ferma per la reindustrialització, on el sector del cotxe elèctric i de les bateries pot ser un vector molt important. Així, Gran Bretanya ja està intentant trobar reserves de liti a altres països. Pel que fa a Alemanya, que sabem que és un dels països més punters del món en la indústria automobilística, està intentant reconvertir-se cap al sector del cotxe elèctric. En aquest sentit, els fons europeus anomenats Next Generation, que per molts s'estan presentant com el Pla Marshall europeu que ajudarà a reequilibrar les diferències territorials dins de la UE, ara bé, jo sóc més aviat de l'opinió dels que consideren que aquest pla apunta a la direcció contrària, és a dir, en ajudar a finançar la reconversió industrial dels productors automobilístics alemanys cap al vehicle elèctric, i no pas a reindustrialitzar les perifèries. Tot i així, és cert que part d'aquests fons poden ajudar algunes de les empreses lligades a les cadenes de valor del sector automobilístic alemany per participar en aquesta reconversió cap a la indústria del vehicle elèctric. Com us podeu imaginar, això és una qüestió cabdal per un territori industrial com Catalunya, amb un important sector automobilístic que porta des de fa uns quants anys en crisi i que, com tots ja sabeu, s'ha donat casos molt importants en els darrers mesos, com el de la Nissan, i que també es posa en perill gran part de la nostra producció automobilística en tota l'àrea metropolitana de Barcelona. La reconversió industrial cap al sector del vehicle elèctric i de les bateries és una qüestió de vida o mort pel nostre sector automobilístic. En aquest sentit, cal dir que en relació amb els fons del Next Generation, la Generalitat ha demanat una sèrie de projectes que haurien d'ajudar a la reconversió industrial del país. Què passa? Aquí hi ha dos problemes. D'una banda, que la Generalitat, en tant que no és el govern d'un estat independent i, òbviament, no un estat membre de la Unió Europea, no pot anar a negociar a Brussel·les de tu a tu en el repartiment d'aquests fons, sinó que ho ha de fer a través de Madrid. I és a dir, Madrid és qui ha de negociar que aquests projectes acabin assolint-se i fent-se a Catalunya. Com tots ja sabem, Madrid no té un gran interès en ajudar a la reindustrialització de Catalunya i ja se sap d'alguna manera que la majoria d'aquests fons aniran a parar cap a les empreses de l'IBEX. Per tant, ja hi ha qui apunta que Catalunya podria fins i tot quedar-se sense les engrunes del pastís de les bateries. Tot i així, crec que encara és d'hora per arribar a aquestes conclusions, tot això s'està negociant en el moment que estic fent aquest vídeo, i esperem que el nou govern que surti de les passades eleccions del 14 de febrer sigui capaç de posar-se una mica a treballar amb aquesta qüestió i aviam què pot passar amb això. És a dir, no siguem pessimistes abans d'hora, tot i que ja sabem com estan les coses i les limitacions que té Catalunya per defensar els seus interessos amb el seu estatus polític actual. D'altra banda, també hem de tenir en compte que tot i que alguns projectes s'acabin aconseguint, que això jo crec que és probable que algun acabi caient, clar, tot i que això òbviament serà molt benvingut per les famílies que se'n beneficien i les empreses que es puguin reconvertir o que es puguin fins i tot desenvolupar amb aquests fons, al final el que necessitem és una reconversió industrial a llarg abast, és a dir, un canvi de gran escala de la situació econòmica del país i de l'orientació econòmica que hem tingut en els últims anys. Per tant, 2, 3, 4 projectes i que se salvin 10.000 llocs de feina, tot i que seran molt importants, ho torno a repetir, és a dir, no vull menystenir, no ens salvarà del problema. Per tant, crec que és important que des de diferents sectors, com ja he dit en altres vídeos, del país, la qüestió de la reconversió industrial i de la mirar d'aprofitar
a la indústria del cotxe elèctric doncs d'alguna manera es comenci a posar sobre la taula si realment es vol salvar el sector industrial automobilístic, que també, òbviament, doncs això seria una qüestió de debat si potser és un cantó que ja no podem fer gaire cosa i hauríem de centrar-nos en altres indústries. Però bé, ho deixo aquí. Quins són els guanyadors i perdedors d'aquesta nova geopolítica de les bateries i del liti? Bé, doncs jo crec que els guanyadors com són els països que he anat anomenant ara, que són els que estan millor posicionats, tant per la virtut geogràfica, no?, de que al seu territori tenen liti i aquests components, com per aquells que estan doncs, en una situació més avançada a les cadenes de valor global de la producció de vehicle elèctric i de bateries. Quins són els perdedors? Doncs els perdedors crec que són aquests països que durant el llarg de l'últim segle han tingut grans recursos d'hidrocarburs i que ara veuen com aquests ja no són tan importants. Aquí estic parlant de països, sobretot de grans potències com Rússia, que és un clar perdedor de les dinàmiques de l'última dècada, i també dels països de l'Orient Mitjà. Òbviament, els països de l'Orient Mitjà encara seran importants tant pels seus recursos, perquè, aviam, el petroli no marxa, és a dir, jo crec que durant com a mínim 2 o 3 dècades encara serà un recurs molt important, però no tan estratègic com ho era abans, i sobretot per la seva posició geogràfica. Al final l'Orient Mitjà ha sigut important des de molt abans que hi hagués petroli i ho seguirà sent molt després. Això, bueno, la qüestió de la geopolítica dels hidrocarburs, ho parlaré més amb el vídeo extra pels membres de Patreon, que podreu consultar els que tingueu accés, i per tant, doncs, això ho deixo per aquest vídeo. Ara bé, hi ha una qüestió important de com es pot organitzar aquesta geopolítica del liti. Sabem que amb els països exportadors de petroli es va organitzar un càrtel, que és l'OPEP, que permetia controlar d'alguna manera els preus del petroli a nivell internacional. Es pot fer el mateix entre els països productors de liti? Podem veure una organització de països exportadors de liti? Bé, aquí hi ha alguna sèrie de diferències. Per començar, com hem vist, alguns d'aquests països ja d'entrada tenen una contradicció geopolítica molt important. Austràlia i la Xina es porten fatal. D'altra, hi ha una diferència entre el petroli i el liti. El petroli, doncs, com tots sabem, és un recurs finit, és a dir, tu quan el fas servir és un combustible, no? El cremes i desapareix el petroli. No es pot, un cop l'has fet servir per generar energia, no el pots tornar a fer servir. En canvi, amb el liti, és un recurs que és 100% reciclable. Òbviament, més enllà dels costos que es fan servir, no?, per reciclar a nivell de producció industrial i energètica, el que és el material en si es pot reutilitzar. I això fa que cada vegada que entra una tona de liti en el mercat és una tona de liti que segurament gran part d'aquesta es quedarà. Per tant, el que veiem és que, a diferència del que passava amb el petroli, on els països més industrialitzats doncs, tenien una gran dependència dels països exportadors de petroli, aquí, a mesura que aquests països vagin consumint, no?, i vagin comprant més liti, i que per tant doncs, tindran també una millor capacitat tecnològica de reciclar aquest liti, doncs podem veure com aquests països exportadors de liti no tindran tanta capacitat de controlar el mercat a nivell internacional quan això doncs, es vagi desenvolupant. És a dir, ara estem en el principi de la nova geopolítica del liti i podem esperar que en les properes dècades això es mantingui d'aquesta manera, però no podem esperar que, com va passar amb el petroli, tinguem tot un segle dominat pels països exportadors de petroli i el seu mercat global. Els conflictes pels recursos naturals escassos formen part intrínseca de la història humana i no desapareixeran en el futur. Amb el liti hem d'esperar que els països que són grans productors tinguin un avantatge durant les properes dècades, però a diferència del que va passar amb el petroli, no crec que ens trobem en una situació que desembocarà en conflictes bèl·lics, tot i que sí, com ja hem vist, segurament en grans tensions comercials. Veurem com tot això avançarà en el futur i veurem com la nova geopolítica dels cotxes elèctrics, que al cap i a la fi és una geopolítica que està en la seva infància, avança. Segurament en tornarem a parlar en propers episodis i per tant doncs us demano que estigueu atents al canal. Com sempre, moltíssimes gràcies als membres de Patreon perquè gràcies a la vostra col·laboració aquest canal pot tirar endavant i aquest és el vostre vídeo. Si us agrada la feina que faig, us demanaria que li dongueu suport al canal. A la resta, com sempre us demanaré que si us ha agradat el vídeo li feu like, deixeu un comentari o el compartiu amb els vostres amics. Com sempre, ens veiem a la propera a Com funciona el món.